D'entrada hem de dir que la gent no voldria marxar d'on viu, d'on ha crescut, d'on treballa, d'on té les seves amistats i la seva família, i per tant si marxen és perquè es veuen obligats a fer-ho, o bé perquè pateixen una situació de profunda pobresa i desigualtat i per tant aspiren a una vida millor, o bé gent que intenta preservar la seva vida, no? Un jove que està implicat socialment, políticament, i que veu que un amic seu l'han detingut, l'han torturat, i pateix per si algun dia això acaba sent ell el proper, no? O una dona que ha estat violada per algun actor armat en un conflicte i no vol que la seva filla hagi de passar pel mateix, o una família que veu que els atacs i els bombardejos estan afectant ja el seu barri i tenen la sensació que això és una ruleta russa que potser la setmana que ve els toca amb ells perdre la casa i la vida, no? Al final són persones que intenten sobreviure i ho fan perquè aquest món és un món on hi ha molts problemes, hi ha 50 conflictes armats, això és el doble que fa 10 anys, per tant hi ha molta més conflicte armada. Hi ha països en els quals es persegueix la gent per ideologia, per gènere, per opció sexual, hi ha moltíssimes situacions de desigualtat i d'injustícia, per tant, al final la gent es mou perquè intenta sobreviure o perquè intenta i aspira a viure amb dignitat, el mateix que faríem nosaltres si ens trobéssim en la seva situació.